Bon vespre, benvinguts a Escrivint la Independència, una nova aventura que comença avui a Canal Català. Es tracta d'un programa que seguirà l'actualitat del procés independentista, procés sobiranista, per si a algú li agrada més, i que recopilarem tot el que es diu al llarg de la setmana des dels mitjans de comunicació, també des de les xarxes socials, recuperarem algun fragment d'algun programa de televisió i avui ens centrarem, ho anireu veient al llarg del programa, tenim 3 quarts d'hora per davant, ens centrarem una mica a saber exactament quin suport gaudeix el dret a decidir aquí a Catalunya. Parlarem d'algunes enquestes, del Centre d'Estudis d'Opinió, també del CIS que es va fer ara a l'abril, i una darrera que va sortir al País no fa massa, i tirarem endavant amb totes aquestes coses. No parlaré massa de la polèmica del Lapao, no perquè no sigui important, realment que en el català li vulguin dir un altre nom per qüestions polítiques realment és feridor, però intentaré no tocar-ho massa perquè ja se n'ha parlat molt. El que sí que volia fer un petit apunt és perquè ara sembla que es torna a obrir una mica la polèmica sobre si en una Catalunya independent el català hauria de ser llengua oficial juntament amb el castellà o únicament el català. Bé, des d'aquí només dir que tinc la impressió que en una Catalunya independent senzillament es faria el que decidís el Parlament de Catalunya. Per tant, ara mateix, si tant Convergència i Unió com Esquerra Republicana, com el Partit Socialista, com la majoria de partits estan d'acord amb que hi hagi les dues llengües oficials, molt probablement el català i el castellà serien les dues oficials. Ara bé, si els catalans en el Parlament decidim que el català sigui preferent a l'administració o decidim la immersió lingüística, evidentment en una Catalunya independent no tindríem un ministre verd que ens vingués a fer la guitza. I res, fem una cosa, us deixo amb un petit sumari perquè sapigueu alguns dels temes que comentarem a continuació. Comencem el programa. Avui a l'Escrivint la Independència explicarem el suport majoritari que té el dret a decidir i que més de la meitat dels catalans volen un estat propi. La dada d'avui ens l'explica l'Albert Macià, responsable del grup d'estudis del Cercle Català de Negocis. Mentre Espanya s'acosta a la fallida, el futur estat català seria un país solvent. Aquesta setmana hem visitat Balaguer i hem parlat amb el seu alcalde, Josep Maria Roger, vicepresident de l'Associació de Municipis per la Independència. Recuperarem els vídeos més interessants tant de la televisió com de la xarxa, relacionats amb el procés independentista. El director de NacióDigital.cat, Salvador Cot, visitarà el nostre plató i li farem el test del programa a Josep Maria Viladebadal, alcalde de Vic i president de l'AMI. Bé, comencem el programa d'avui parlant de possiblement una de les notícies més importants de la setmana passada, que era aquesta suspensió per part del Tribunal Constitucional de la declaració de sobirania que va fer el Parlament el 23 de gener. Però abans de parlar de tot això i veure algunes de les reaccions que hi va haver, m'agradaria recuperar algunes enquestes i algunes dades que ens puguin fer entendre una mica realment quin és el suport que gaudeix aquí a Catalunya el dret a decidir, la independència, l'estat federal, continuar com estem o fins i tot ser una regió d'Espanya encara amb menys autonomia. Fem una cosa, anem a recuperar unes dades del Centre d'Estudis d'Opinió del mes de febrer, venen, diguéssim, del Govern de la Generalitat, i són les següents. Un 46,4% estaria d'acord que Catalunya fos un estat independent, un 46,4%, mentre que un 20,7% estarien d'acord en continuar sent una comunitat autònoma. Tenim un 22,4% que voldrien un estat federal. Però anem a veure una altra enquesta, en aquest cas el Centro de Investigaciones Sociológicas, el CIS, perquè no em diguin partidista en aquest sentit. Anem a veure què diuen aquestes dades del CIS. Aquestes dades del CIS diuen exactament que una tercera part dels catalans estaria a favor de la independència. Estem parlant d'un 33,7%, mentre que un 21,4% estarien d'acord amb l'estat federal. I finalment tindríem un 29,4% que estarien d'acord amb el model autonòmic, no tocarien res, i un 12% que inclús rebaixarien una mica l'autonomia catalana i que fos senzillament una regió d'Espanya. Per tant, aquí ens movem amb un 55% a favor d'independència estat federal contra un 31% que voldria quedar-se igual o tenir menys autonomia. I finalment anem a recuperar els resultats de les eleccions del 25 de novembre, molt importants. Si sumem els partits que defensaven el dret a decidir, trobem 2.140.000 vots 317. Què vol dir això? Doncs que si ho comparem amb els que van votar partits que no defensaven el dret a decidir, que eren 820.000 amb 816. Això vol dir que més de 2 milions contra 800.000 vots, una diferència realment amplíssima. Hi ha un partit que l'hem deixat una mica al mig, que és el Partit dels Socialistes, perquè jo el sumaria dins dels partidaris del dret a decidir, però encara no acaba de quedar del tot clar. Si els assuméssim en els partidaris del dret a decidir, la cosa queda clara. Més de 2,5 milions de catalans van votar el 25 de novembre a favor del dret a decidir contra
una mica més de 800.000 vots. Per tant, la diferència és claríssima. Bé, doncs partint de totes aquestes dades que hem donat, anem ara ja en aquest conflicte que seguirà tot el procés entre la voluntat majoritària dels catalans, la legitimitat democràtica i la Constitució espanyola, la legalitat espanyola. Aquí tenim aquest titular: el Tribunal Constitucional suspèn la declaració de sobirania del Parlament. I el que farem és començarem a recuperar algunes de les declaracions, algunes de les reaccions que hi va haver, sobretot dels partidaris dels que van votar aquesta declaració, començant pel president Mas, també la presidenta del Parlament i els partits que hi van donar suport. Certament és un fet insòlit, certament ho és, però, a més d'insòlit, és altament preocupant i profundament decebedor. El govern espanyol és art i part. Vol fer avortar el procés català, però el Tribunal Constitucional és l'àrbitre. Mai havíem rebut una admissió a tràmit d'una impugnació en una proposta de resolució. Per tant, des del meu punt de vista, insòlit, sense sentit jurídic, portar una resolució aprovada pel Parlament de Catalunya al Tribunal Constitucional. És un fet que no té precedents. Nosaltres mantenim fidels al poble de Catalunya. El poble de Catalunya ha expressat una majoria parlamentària que està en aquest Parlament i aquest Parlament serà conseqüent amb aquesta voluntat dels ciutadans de Catalunya. Bé, escoltem ara, doncs, també els partits que van votar en contra d'aquesta declaració i afegirem també el ministre de Justícia, Alberto Ruiz Gallardón, perquè veureu que torna a aixecar les taules de la llei espanyoles contra la legitimitat democràtica del poble català. Creiem que és una decisió encertada i correcta del Tribunal Constitucional que ha donat veu a la Catalunya plural, a la Catalunya real, que pretén Convergència i Unió imposar un criteri inconstitucional i, en canvi, el Tribunal Constitucional ha donat satisfacció i compliment a l'estat democràtic. El Tribunal Constitucional ha fet allò que creiem que és de sentit comú i de justícia. Si hay un proyecto político que entra en conflicto con la Constitución, lo que debe hacerse es plantearlo lealmente mediante una propuesta de reforma de la misma. Lo que no puede hacerse es, vigente la Constitución, actuaciones de carácter ejecutivo o de carácter parlamentario que no sean conformes con la misma. Bé, qui també comentava aquesta suspensió de la declaració de sobirania era Muriel Casals, la presidenta d'Òmnium Cultural. Recordem, Òmnium Cultural, una entitat que té més de 50 anys d'història i que el 10 de juliol, aquella mítica manifestació del 10 de juliol del 2010, va ser liderada per Òmnium Cultural ja amb Muriel Casals al capdavant. Muriel Casals aquest diumenge en el 324 li feien una entrevista i parlava també d'aquesta suspensió del Tribunal Constitucional en la declaració de sobirania, però també, i aquí és important que us comenceu a familiaritzar amb unes sigles que són DUI, Declaració Unilateral d'Independència. En parlava també Muriel Casals en aquesta entrevista. Escoltem-ho. La suspensió de la declaració de sobirania per part del Parlament de Catalunya, altre cop, està al límit o passa al límit de l'absurd. Una declaració d'un Parlament, què vol dir suspendre-la, no? És a dir, és quasi bé com si ens diguessin suspenem la vostra capacitat de pensar. Jo crec que tot això són mostres que posen en evidència que després d'aquest llarg període de govern de la Generalitat dins d'una Espanya democràtica no hem arribat a donar satisfacció a les necessitats del poble de Catalunya i que l'única manera de donar satisfacció a les nostres necessitats és disposar d'un propi estat. O sigui que dins de l'estat espanyol no hi cabem, malgrat que faci anys que és un estat democràtic. Bé, mentre el debat entre els demòcrates que volem que Catalunya pugui decidir, que els ciutadans de Catalunya puguin decidir el seu futur, i els que, aixecant la Constitució, ens diuen que aquest dret no el tenim i que tot depèn només de tot Espanya, doncs hi ha també un personatge entranyable que se situa entremig i que està intentant canviar la Constitució, cosa que jo penso que un 99,9% dels catalans sabem i tenim molt clar que serà absolutament inviable. Escoltem-lo, perquè aquesta persona realment molt agradable i molt entranyable, però una mica naïf, càndida i innocent, és Pere Navarro. No hi ha cap constitució federal o cap constitució del món en la que es plantegi la secessió d'un territori. Però nosaltres el que volem és que no es prohibeixi. Què vol dir això? Doncs que es pugui fer un referèndum de manera acordada i que es pugui fer de manera acordada entre el govern de la Generalitat de Catalunya i el govern d'Espanya.
Bé, com deia abans, Pere Navarro, sota el meu punt de vista, un personatge una mica naïf, està amb aquesta idea de canviar la Constitució. Òbviament, si ens en sortíssim tots plegats i poguéssim canviar la Constitució i que Catalunya tingués plena sobirania dins d'Espanya i, a més, poguéssim decidir i tot plegat, doncs, clar, viuríem en un conte dels germans Grimm, perquè és obvi que és absolutament impossible, i començant perquè Pere Navarro hauria de convèncer no només a Rajoy, o al Partit Popular, que és pràcticament impossible, sinó que a més hauria de començar a Rubalcaba i, el que encara és més difícil, a Carme Chacón, que és del seu propi partit. Per tant, és una cosa que la podem deixar per inútil. El que farem ara és, com cada setmana, i ho anireu veient, també recuperarem algunes de les notícies que ens arriben des de fora. Diferents mitjans internacionals, diferents economistes, politòlegs i també parlamentaris d'altres països en parlen del procés. No direm que estiguin tot el dia parlant del procés sobiranista, ni molt menys, però sí que hi ha algunes notícies. I des d'aquí també ens interessa saber si Europa tindrà una posició favorable al procés, contrari al procés, o, com sembla ser, neutral. Fem una cosa, el que farem és començar escoltant unes declaracions que va fer Roger Albinyana, secretari d'Exteriors de la Generalitat, una mica sobre aquest tema de quin seria el posicionament europeu. En el cas de la consulta hi ha una posició més de comprensió, més que res perquè el que el poble de Catalunya reclama majoritàriament de cara a la consulta és quelcom que és molt bàsic, molt essencial del propi sistema democràtic. És evident que hi ha reaccions més o de major simpatia, de major complicitat, i també hi ha reaccions de preocupació més pel moment en el qual s'està produint tot aquest procés i el context d'Espanya a nivell de la Unió Europea i de la zona euro. Bé, escoltades les paraules de Roger Albinyana, recuperem un parell de titulars que fan referència al procés sobiranista i també a la situació econòmica que viu l'estat espanyol. Començarem amb un titular del diari VilaWeb que diu el següent: un assessor del govern alemany defensa el dret de secessió de Catalunya. El prestigiós economista Roland Bobel, assessor del Ministeri d'Economia del govern alemany i professor de la Universitat de Mannheim, en un estudi recent sobre processos de secessió a Europa, assegura que els beneficis de la independència superen els perjudicis. I això ho diu aquest assessor del govern alemany. I també acaba dient una cosa molt important. Diu: el dret de secessió és necessari per a tenir les unitats polítiques que reflecteixin les preferències dels ciutadans. Per tant, és una sentència que penso que és difícil de rebatre. Però bé, sempre hi haurà algú, suposo, al Partit Popular i a Ciutadans, que diran que aquest home del Roland Bobel està pagat potser per la Generalitat o per l'Artur Mas. Però això és el que ha dit aquest assessor del govern alemany. I tenim un altre titular interessant, malgrat que no és una gran notícia, la veritat, però bueno, tampoc us sorprendrà. The Telegraph alerta sobre la insolvència d'Espanya. Traieu-ne els diners mentre pugueu. Atenció, perquè realment és un titular molt sensacionalista, però diu el següent: l'economia espanyola ha entrat oficialment en la insolvència, segons recull un article del diari britànic The Telegraph. El text convida a treure'n els diners mentre es pugui i dibuixa un escenari de rescat inevitable per a Espanya. I això em porta a presentar-vos la dada del programa d'avui. Aquesta dada que ens ve a explicar que mentre Espanya s'acosta a la fallida, en un futur estat català, Catalunya seria un país absolutament solvent. Ens ho explica aquesta dada d'avui l'Albert Macià, que és responsable del grup d'estudis del Cercle Català de Negocis. Catalunya en aquests moments disposa d'una ràtio creditícia força dolenta perquè, entre altres coses, la nostra capacitat fiscal no es queda aquí, sinó que se la queda a l'estat espanyol i, per tant, nosaltres hem de fer front a unes obligacions amb uns ingressos minvats per aquest espoli fiscal, el qual fa que, des d'aquest punt de vista, no se'ns pugui qualificar com a un país solvent. De fet, en aquests moments tenim un rati algo pitjor que el propi d'Espanya, que aquest sí que correspon als seus mèrits. O sigui, Espanya té una economia totalment estancada, amb molt bones perspectives pels propers anys, en el millor dels casos un estancament, un gran índex d'atur i unes despeses enormes per interessos i per envelliment de la població que serà molt complicat que se'n pugui sortir en els propers anys. Però a Catalunya, si disposéssim de les eines d'un estat i disposéssim d'aquesta capacitat actual fiscal i econòmica que no podem exercir perquè no tenim sobirania, seríem un país solvent. De fet, ho estan dient molts renomenats economistes i premis Nobel d'Economia que tots
en la mateixa línia que Catalunya seria un país capdavanter d'Europa, com així indiquen els nostres estudis. De fet, nosaltres l'any passat en vam fer un, en aquest sentit, en el qual comparàvem amb els països més capdavanters d'Europa, els 8 països amb les ràtios més elevades, estic parlant de Dinamarca, de Bèlgica, d'Holanda, d'Àustria, tots entre doble i triple A, van comparar els principals paràmetres econòmics amb els nostres. I vam veure que les nostres mètriques estaven en el rang dels que tenen tots aquests països. Llavors això vol dir que quan nosaltres podem disposar de tots aquests diners que generem en aquests moments i a sobre podem fer un model econòmic diferent que ho estimuli encara més, però només fent el que ara ja fem, estaríem en un rati entre doble i triple A. Això què implica? Doncs que la Generalitat es podria endeutar a costos molt més baixos i que, evidentment, la financiació de les empreses serà com a Bèlgica. Estarem parlant d'una prima de risc de 125 punts, en lloc de 450 o 500 o 600 com ha arribat a tenir Espanya. Doncs aquesta era la dada que ens oferia el Cercle Català de Negocis en el programa d'avui. El Cercle Català de Negocis és un dels comptes de Twitter també que seguim des del programa. Nosaltres cada setmana us recomanarem que us feu seguidors d'algun perfil de Twitter que considerem interessant. En aquest cas, pel primer programa, ens centrem en 4 entitats molt importants, el Cercle Català de Negocis, també Òmnium Cultural, l'Assemblea Nacional Catalana i també l'Associació de Municipis per la Independència. Teniu aquests 4 comptes que els podeu seguir, aquests 4 perfils que els teniu també en pantalla, i que representen la força, sobretot de la societat civil, també des dels ajuntaments o del món empresarial, que estan apostant per aquest procés i que l'estan explicant de manera rigorosa. I un cop això també comentarem algunes de les piulades més interessants de la setmana. En el cas del programa d'avui només en recupero una, que va ser molt retuitejada, em sembla que va tenir més de 300 retuits, i que és una persona que el segueixo jo des de fa molt temps, que és el Toni Soler, que feia aquesta piulada que veureu a continuació. Deia: el dret a decidir, Alicia Sánchez Camacho. Aquestes declaracions feia Alicia Sánchez Camacho segons Toni Soler. Respecto al canvi de nom de català a la Pau a l'Aragó, perquè ho han decidit ells. Crec que amb això està tot dit. Bé, doncs, comentat aquest tuit, us volem demanar que ens envieu tots els comentaris sobre el programa, però també sobre el procés sobiranista. Ho podeu fer en el perfil @escrivint o també en el hashtag o etiqueta del programa, que és Coixinet escrivint la independència. Ho teniu aquí sobreimpressionat a dalt de la pantalla al llarg de tot el programa. Ens podeu enviar el que vulgueu, per exemple, comentaris sobre el procés sobiranista. Creieu que hi haurà consulta aquest mateix any 2013, el 2014, més enllà del 2014, que no n'hi haurà, que això acabarà amb unes eleccions plebiscitàries, que hi haurà una declaració unilateral d'independència, que els polítics es faran enrere. Bé, el que vulgueu comentar sobre el procés sobiranista, també si trobeu algun article interessant, alguna fotografia, doncs ens ho feu arribar i ho comentarem la setmana que ve aquí al programa. I a més, el que farem és, entre tots els comentaris que ens feu arribar, n'escollirem un parell i us farem un parell de regals, que són aquestes 2 samarretes que ens han cedit a productesdelaterra.cat. Són les següents. De gran, vull viure en un país lliure. Una samarreta per un nano més petit, però que, òbviament, jo també hi estic d'acord. Jo de gran també vull viure en un país lliure. I després tenim també aquesta altra samarreta de color verd molt maca, que la regalarem també la setmana que ve. Entre els comentaris que ens envieu, el més original, el que considerem més interessant, s'emportarà aquesta. Tenim pressa. No sé quants de vosaltres teniu pressa, jo sí que en tinc una mica també amb el tema de la independència. I el que farem ara és comentar també Productes de la Terra. Productesdelaterra.cat és una web que porta molts anys, 10 anys, que hi trobareu productes de tota mena, no només samarretes, també hi ha productes com, per exemple, discos, llibres, i podeu trobar tot de tipus també de roba, adhesius, pins, xapes, estelades, banderes, clauers i pel·lícules, per exemple, que us poden costar de trobar, les podeu trobar allà i us les enviaran en menys de 24 hores i realment productesdelaterra.cat és una de les botigues o la botiga directament de referència a la xarxa de marxandatge i productes dels països catalans. I per tant us recomanem molt que pugueu entrar a productesdelaterra.cat i fer la comanda que més desitgeu amb tots aquests productes. I bé, dit això, passem a una altra de les seccions del programa, que en aquest cas és uns reportatges que farem seguint a diferents municipis de la població catalana. En aquest cas, aquesta setmana hem anat a Balaguer i hem parlat amb diferents balaguerins i també amb el seu alcalde, Josep Maria Roigé, que és també vicepresident de l'Associació de Municipis per la Independència. No us perdeu les seves últimes declaracions sobre la meva estimada delegada del govern, Llanos de Luna.
La tasca de l'AMI, inicialment, i tal com diuen els seus estatuts, va ser creada per que es fes una pregunta, es fes una consulta als ciutadans de Catalunya sobre què volien fer davant de la possibilitat de la creació d'un estat propi, davant de la possibilitat de la independència. L'AMI vam entendre que com a institucions que som podíem donar-hi, amb aquelles consultes populars inicials que hi va haver, una força major pel fet de ser institució i, per tant, la voluntat de l'AMI era convocar aquest referèndum des dels ajuntaments. En el moment en què el dia 12 de setembre el president del país, en aquest cas l'Artur Mas, assumeix com a pròpia, com a govern i també com a Parlament, assumeixen aquesta funció, el que ha de fer l'AMI en aquest moment és estar al costat, recolzar i estar atenta i vigilant a que aquest procés realment es faci. Crec que els polítics, tots els partits polítics, haurien de fer un esforç de ficar Catalunya pel davant dels interessos partidistes. Jo crec que el gran problema de les forces catalanes és aquesta manca de sacrifici, de dir, per Catalunya sacrifiquem alguna cosa tot. Crec que el lideratge del president Mas i de les forces polítiques que li donen suport és fort i que, malgrat que vindran moltes envestides, molts atacs des de Madrid, el president té un compromís molt ferm en el procés, sap que si no la gent li donaria l'esquena, sap que la majoria del país està per fer aquest pas cap a la independència i, per tant, estic molt tranquil de les mans en qui estem. Els municipis, els alcaldes, les ciutats som la manifestació directa del ciutadà, la primera instància del ciutadà, i si aquesta primera instància s'apunta amb una majoria absoluta dels seus plens, vol dir que no és fàcil apuntar-se a l'AMI, ha de ser amb una majoria absoluta, vol dir que la majoria del poble ho ha de voler, doncs tenim la força de la representació, una força més que legal, jo diria que molt legítima per la representativitat que tenim. Crec que des de la proximitat a les persones se pot fer molta més feina que des de la llunyania i, per tant, que des de l'alcaldia, des dels regidors dels pobles i de les ciutats com Balaguer, es pot fer molta feina i es pot avançar molt en construir aquesta majoria social a favor de la independència. Ens sentim molt recolzats, que l'ens per excel·lència més proper al poble també doni suport al tema. Doncs té una força importantíssima des del punt de vista que ha pogut aglutinar més de 700 entitats municipalistes, 650, 660, però cada dia va creixent, per tant és difícil de quantificar-ho al moment, no? Municipis, consells comarcals, diputacions, i per tant la força que té és la força del poble. Jo crec que el paper de l'AMI és molt important en aquest procés actual de Catalunya, atès que és un procés que ha anat de baix a dalt, és a dir, de la societat civil cap a les instàncies polítiques, i, per tant, els ajuntaments tenen un paper aquí de transmissió de la voluntat popular cap a les instàncies polítiques, que jo crec que és un paper important. La primera qüestió, la primera cosa que podem fer de forma simbòlica però important és el fet de dir, escolta'm, nosaltres ens sentim sobirans fiscalment i, per tant, els nostres impostos que paguem i que sabem que acaben anant al mateix lloc que anaven, que acaben anant a Madrid, però ho volem fer mitjançant l'Agència Tributària Catalana. I en aquest sentit ens fiquem al costat del govern, anem a parlar amb el govern i el govern, marquem amb el govern un calendari, una temporització de com fer-ho. I és a partir d'aquí que demanarem a tots els afiliats a l'AMI i amb aquells ajuntaments que no estiguin afiliats també ho poden fer i demanarem després a la societat civil, a empreses i a particulars que ho puguin fer, el fet de pagar els nostres impostos, que igualment acaben anant a Madrid, per tant, amb tota seguretat jurídica, pagar-los mitjançant l'Agència Tributària Catalana, que farà que aquesta agència pugui tenir una informació, pugui tenir una experiència i, per tant, pugui crear-se i aquest procés, que és més llarg, el puguem escurçar gràcies a aquesta col·laboració de tots. Només puc dir una paraula, és indecent, és totalment indecent. No es pot aplacar, no es pot voler fer callar la voluntat d'un poble. I la voluntat del poble de Catalunya avui es manifesta al Parlament de Catalunya. Jo no vull entrar, i em sembla que no ens cal entrar, amb la legalitat del tema. Però sí que vull entrar clarament amb la legitimitat del tema. El Parlament de Catalunya, com el ple de qualsevol ajuntament, tenim autonomia, podem fer política, som polítics, hem de fer política i podem manifestar allò que vulguem. Una manifestació política contundent i clara com la del Parlament, dient que volem caminar cap a l'estat propi, és això, és una manifestació política. Per tant, no hi ha cap legalitat que pugui dir que no és vàlida, que pugui dir que no té recorregut. La valoració de les actuacions de la senyora Llanos de Luna
doncs no pot ser altre de dir que preguntant-nos tots si és que té o no té feina. Perquè quan tenim un país amb una problemàtica social, econòmica, industrial, doncs que la delegada del govern, l'única feina que tingui, perquè és l'única que fa, sigui molestar i crear problemes socials on no n'hi ha, i molestar els ajuntaments, que amb tota dignitat diem, escolta'm, la nostra bandera és aquesta, és la catalana, i per tant no ens sentim ben resolts amb la bandera espanyola i entenem que la majoria de la nostra ciutat no la vol tenir, però que això no és un problema social. No entenc per què aquesta senyora s'ha de ficar en aquests termes i no soluciona altres problemes que tenim. Per tant, la senyora Llanos de Luna el que li demanaria és que una de dos, o que plegui o que faci la feina que ha de fer. I com que em sembla que fer la feina que ha de fer no en té cap voluntat, la petició que jo li faig personalment és que la primera que pugui, si pot ser avui millor i si no d'un màxim dilluns, doncs que plegui i que deixi els ajuntaments fent la feina del dia a dia, atenent els nostres ciutadans i fent allò que hem de fer. Bé, esperem que la delegada del govern aquí a Catalunya, la María de los Llanos de Luna, hagi estat ben atenta a aquestes declaracions que feia l'alcalde de Balaguer. I ara és el moment de destacar alguns dels fragments més interessants o que feien referència al procés sobiranista que hem trobat en els diferents canals de televisió. Òbviament, no ho podem fer d'una altra manera que no sigui recordant per què serveixen una part dels nostres diners, per què serveixen per finançar una televisió pública que es dedica a comparar-nos amb els nazis. Nadie domina mejor la imposición y perversión del lenguaje como los batasunos, ETA y el nacionalismo vasco y catalán. Eufemismos o terminología propia siempre al servicio de sus intereses independentistas o terroristas, en el caso de la banda asesina. Nuestro Zoom de Telemadrid pone el foco hoy en estos auténticos maestros de la manipulación semántica. La propaganda stalinista lo creó, los nazis lo perfeccionaron y hoy se apodera y nos articula sin que muchos sean conscientes. Es la perversión del lenguaje. Obsesionado por imponer su lenguaje vive el nacionalismo. Proceso de la consulta. Autodeterminación. Derecho a decidir. CiU y Esquerra tratan de colar su consulta soberanista. Lo que quieren decir es ruptura. Ergo, si yo hablo español, yo tengo que decir Gerona, Orense, La Coruña y Lérida. Hemos olvidado que el idioma debe unir, nunca dividir. Colar eufemismos para rebajar el verdadero significado de las palabras es una estrategia común, sobre todo en políticas totalitarias. Bé, crec que no fan falta masses comentaris. Només dir que no es van disculpar després d'haver fet aquest reportatge a la televisió pública de la Comunitat de Madrid, Telemadrid, no es van disculpar i que, a més, van justificar dient que no entenien perquè ens ho havien pres tots plegats tan malament quan en realitat no estaven comparant i que això no ho vam entendre bé, no? Com acostumen a fer sempre, en lloc de disculpar-se, diuen que no hem entès bé les coses. Anem ara per un altre fragment, en aquest cas El gato al agua, que va ser a finals de la setmana passada, on amb una tertúlia, la tertúlia El gato al agua, hi anava i visitava al plató l'Alfred Bosch, que és el portaveu d'Esquerra Republicana, Reagrupament i Catalunya Sí al Congrés dels Diputats. Doncs no us passaré un fragment de l'Alfred Bosch, però sí un dels comentaris o preguntes que li feia, en aquest cas, Cristina Alberdi, exministra socialista. Cristina Alberdi vol decidir, i això ens demostra, d'alguna manera, quin és el pensament de l'enemic que té en aquest moment el poble català. Quin és el pensament majoritari, a més, que tenen allà, i com hem vist abans també en aquella enquesta del País, que és que volen decidir i ho volen fer tot Espanya. Anem a veure. Hay un tema central muy difícil de conseguir que los que estáis a favor del derecho a decidir y de decidir sobre si Cataluña se independiza o no, o tiene esa autonomía, otros pensamos que la soberanía, como establece la Constitución, reside en el pueblo español y todos queremos decidir. Es decir, si hay un derecho a decidir, queremos decidir todos los españoles. Es decir, yo quiero decidir también sobre si Cataluña sigue en España o no. Bé, doncs després d'haver vist aquest fragment del gato a l'agua, passem a comentar un altre programa molt més interessant. En aquest cas és un programa que fan a 24 hores, que es diu Aquí parlem, presentat i dirigit per Lluís Falgàs, en el que participaven els eurodiputats catalans. I he seleccionat un petit fragment on intervé Ramon Tremosa i explica una mica si realment Catalunya està a l'agenda europea i quina serà la posició d'alguns europeus respecte al procés sobiranista. Hi ha un interès sobre aquest tema i fins i tot hi ha eurodiputats
com és el cas de Graham Watson, president del Partit Liberal Demòcrata Europeu, i diguem-ne que és el tercer grup de la cambra que públicament s'ha posicionat a favor del dret a decidir. De fet, recomana que votem el mateix dia que Escòcia o molt a prop, no? I en aquest sentit, clar, els nòrdics i centreeuropeus tenen una visió que diuen la voluntat democràtica està per sobre dels marcs legals. Bé, doncs això és el que explicava l'eurodiputat de Convergència i Unió, Ramon Tremosa, al programa de Lluís Falgàs, Aquí parlem, que fan a 24 hores. I ara aquí ens acompanya avui, m'acompanya el Salvador Cot, director de Nació Digital. Bona nit, Salvador. Bona nit, Igor. Moltes gràcies per venir. És el meu primer programa, estic una mica nerviós. Espero que, a part de nerviós, hi ha dies que estic una mica més negatiu amb el tema del procés. Espero que, si vens aquí, és per animar-me una mica. El que faci falta. Bueno, escolta, Tremosa parlava del tema aquest d'Europa. Al final també hem passat abans unes declaracions del Roger Albinyana, secretari d'Exteriors del govern, i tothom ve a dir al final que Europa es mostrarà amb una postura molt neutral, que en tot cas, si arriba finalment la independència, potser sí que veurem què fa, però d'entrada sempre acaba dient això que ho decideixi Espanya, no? Què vol dir això? Què hem de fer? Europa només s'ha mostrat, o sigui, només ha mostrat una postura oficial una sola vegada. Va ser el passat 15 d'octubre i la portaveu de la Comissió Europea va dir oficialment que la Comissió Europea no es pronunciaria sobre aquest supòsit d'independència d'un estat que abans era part d'un altre estat, sinó se li demanava oficialment per part d'algun dels estats membres. Això va ser el 15 d'octubre. Des d'aleshores, ni l'estat espanyol ni cap altre estat no ha preguntat. Per tant, tots són pures suposicions. Què passaria? La Comissió Europea és una entitat que funciona bastant sobre fets consumats i sobre la situació real. Clar, però aquí estem. Referèndum no el podrem fer perquè Madrid, Rajoy, inclús PSOE i Carme Chacón, digue-li qui vulguis, ningú vol que puguem fer aquest referèndum. Llavors, Artur Mas, Junqueras, hi ha un moment que es diu, bueno, però anirem a Europa, allà doncs ho entendran, perquè nosaltres la voluntat majoritària, estem aquí a les eleccions quasi un 70 i pico % de gent que va votar opcions pel dret a decidir per fer una consulta, llavors anirem a Europa i allà ens entendran. Jo crec que sí, però en aquest sentit els partits catalans estan fent bastant el que s'ha de fer. És a dir, esgotar les vies legals, que encara n'hi ha, o sigui, encara es pot votar una llei al Parlament, això fins i tot es pot portar al Congrés dels Diputats, hi ha bastantes vies. Un cop s'esgotin, si el Tribunal Constitucional diu no, el govern espanyol diu no, el Congrés dels Diputats diu no, no a tot, és quan estàs carregat de legitimitat política per anar a adreçar-te a Europa i dir, escolti'm, el problema no sóc jo, el problema és Espanya. Jo anava amb aquesta línia, però llavors aquí jo crec que això ho hem de pensar una mica, perquè anem a fer això, que ja sabem que ens diran que no, però ho hem de fer, anem a fer allò altre, que ja sabem que ens diran que no, que ho hem de fer, per què no posen una data ja pel procés? No haurien de sortir el Mas i el Junqueras a fer una roda de premsa i dir el dia 23 de maig del 2014 es farà el referèndum. I a partir d'aquí no se pensaria una mica tot plegat? Sí, de tota manera jo crec que el president Mas el que està fent és alguna cosa bastant semblant al que va fer amb el pacte fiscal. És a dir, ell efectivament va plantejar als electors a les eleccions del 2010 nosaltres volem un pacte fiscal a l'estil basco-navarrès. Efectivament, aquest pacte fiscal el va guanyar les eleccions, efectivament el va portar al govern espanyol va dir que no. Que el govern espanyol diria que no ja ho sabíem, però ell va fer el fet formal. Va convocar unes altres eleccions i a hores d'ara es tracta de que passi més o menys el mateix. Sí, però ens trobem en una situació econòmicament fatal, amb el tema aquest de l'objectiu de dèficit, amb el Junqueras que va dient que ni amb el 2 ni amb el 3, com aquell qui diu, si no ens paguen el que ens deuen, que no ho faran. Per tant, els pressupostos no s'aprovaran. Llavors, també m'agradaria que, a veure si ens pots donar alguna primícia o saps alguna cosa, la relació entre el Mas i el Junqueras o entre Convergència i Esquerra. Això ho aguantarem, no ho aguantarem? Perquè això depèn molt, eh? Sí, la relació entre el Mas i el Junqueras és bona. Ho ha sigut sempre. La relació entre Convergència i Esquerra passa per moments, perquè històricament són... Clar, aquí hi ha un problema, que és que Convergència i Esquerra competeixen per una part del mateix electorat. Doncs aquí, amb els pressupostos, veurem una mica què és en quina clau pensen tant Convergència com Esquerra, sobretot Esquerra. És a dir, si pensen en clau electoral, el que faran serà no aprovar aquests pressupostos, exigir a Convergència que posi una data i, si no la posa,
que es dissolgui el Parlament. Buscarà eleccions. Tu creus que hi ha la possibilitat aquesta? Que Esquerra Republicana digui em veig fort, igual puc superar Convergència a les enquestes? Hi ha gent dins d'Esquerra Republicana que és partidari d'aquesta tesi. Estem parlant d'objectiu partidista més que de país, possiblement. D'objectiu de partit, efectivament. Ells et diran que és un objectiu de país també, perquè si superen a Convergència, llavors ja no hi haurà aquesta resistència, això. L'altra opció és l'opció que jo entenc que és més de país i que és l'opció que el Junqueras ha anat aguantant fins ara. És a dir, escolta'm, ajudem, no hi haurà un president tan favorable com el president Mas, per tant, escolta, hem de fer aquest camí conjuntament amb el president Mas. D'aquesta dialèctica, ja amb una conjuntura molt difícil, econòmica, doncs aquesta dialèctica al final ens sortirà un resultat que l'hem de veure ràpid, en setmanes. I anant una mica amb la mateixa línia, estàvem parlant de relació Mas-Junqueras. Ara una complicada, aquesta pregunta també. Relació Mas amb Convergència, ara mateix, perquè també, de tant en tant, el Graciano Palomo, per exemple, off the record, que això no hauria d'explicar, però no passa res, també va allà com fent la punyeta, ui, això no aguantarà, perquè ja veuràs, i això el Mas no ho podrà aguantar, perquè li diran, perquè no sé què, hi ha com aquesta... Bueno, ells estan tranquils, venen aquesta tranquil·litat des de fora, diuen, no, el procés no aguantarà, perquè el Mas no ho podrà aguantar, però dins de Convergència també això, com ho veus? Aviam, Espanya, l'estratègia d'Espanya és portem aquest debat al Congrés dels Diputats, com el Pla Ibarretxe, no? Portem al Congrés dels Diputats, que hi ha una majoria imbatible, i ja està. Què va passar amb el Pla Ibarretxe? Que efectivament van portar això al Congrés dels Diputats, però no va fracassar perquè votessin que no, que ja ho sabien. Va fracassar perquè el PNB es va carregar a l'Endacari Ibarretxe. Sí, exacte, per això hi ha aquest risc. L'Estat li va dir al PNB, escolta'm, tu corres el risc de veure't descavalcat del poder, i de fet després encara ho van fer, i deixar de manar sobre una entitat política que és la teva. A Convergència li volen fer el mateix. És a dir, porta-ho aquí, mateu el Mas i us deixarem manar. Quina és la diferència? El concert. O sigui, el País Basc és gestionable, el País Basc té un 17% d'atur, i aquí ens estem i tenen diners per gestionar i el PNB mana. Aquí no és gestionable, no hi ha diners i Convergència ja s'ha adonat fa temps que no hi ha possibilitat de manar, de fer política. No hi és aquesta possibilitat. Per tant, jo aquestes històries de que passarà com el PNB amb no t'ho creus, tu creus que el Mas aguantarà i després, ja per acabar, dues preguntetes ràpides i perquè m'animis una mica, cuidado amb la resposta. Camí sense sortida, el que estem, o camí sense retorn? No, sense retorn. Hi ha dues opinions públiques, l'espanyola i la catalana. I l'opinió pública catalana ja fa temps que ha marxat. I això es resoldrà amb declaració unilateral, eleccions plebiscitàries o referèndum? Aquí no et deixo gaire argumentació. Ha de ser una d'aquestes. Jo més aviat penso que el més fàcil i el més assumible per tothom, fins i tot a nivell exterior, són unes eleccions. D'acord. Doncs escolta, moltes gràcies per haver visitat avui el primer programa i per ajudar-me una mica amb aquests nervis del primer dia i de l'estrena, i espero que tornis algun altre dia. Jo també, perquè m'agrada el plató. Perfecte, doncs moltes gràcies. Escolta, doncs nosaltres ara continuem, i amb aquesta última pregunta que li fèiem, el tema de la Declaració Unilateral d'Independència, recordeu aquestes sigles DUI, perquè van sortint i seguiran sortint al llarg d'aquest procés, escoltem i recuperem imatges ara de les xarxes socials, sobretot del YouTube. He recuperat un vídeo on el jutge Santiago Vidal parla precisament del tema aquest de la Declaració Unilateral d'Independència. No us el perdeu. El Tribunal Internacional de Justícia, en la seva sentència de 22 de juliol de 2010, va dir una cosa que per mi és cabdal i que serà la clau de volta per resoldre aquest presumpte atzucac en el que ens vol posar l'estat espanyol. Va dir el següent: declarem que no existeix en dret internacional cap norma que prohibeixi les declaracions unilaterals d'independència. Declarem que quan hi ha contradicció entre la legalitat constitucional d'un estat i la voluntat democràtica, preval aquesta segona. I declarem que en una societat democràtica, a diferència d'una dictadura, no és la llei la que determina la voluntat dels ciutadans, sinó que és aquesta la que crea i modifica, quan sigui necessària, la legalitat. Bé, doncs ho deixava claríssim el jutge Santiago Vidal, i ara anem a un altre tema que molts de vosaltres possiblement heu vist, perquè és un vídeo que té més de 2 milions de visites a YouTube, que és aquest vídeo de Mel Domínguez, aquesta bloguera andalusa que parlava sobre la catalanofòbia i el dret a decidir dels catalans i el tema de la llengua catalana. Parla de molts temes, és un vídeo que dura uns 12 minuts, però hem fet un petit fragment que dura un minutet i mig, que parla sobretot del tema del dret a decidir i de la catalanofòbia. Escoltem-ho perquè és molt important. Ella ho fa amb aquest
aeroespacial que té, però el que diu és molt important, realment molt greu i molt interessant que ho recuperem. Anem-ho a escoltar. A mí desde pequeña siempre me han enseñado que lo catalán representa algo malo, algo que hay que odiar, algo que se merece nuestro desprecio. ¿Por qué? La gran mayoría de odiadores catalanes, para justificar este odio, alegan siempre a la misma frase. Es que se quieren independizar. A mí de pequeña me enseñaron a odiar a los catalanes. Y la verdad es que por un tiempo, durante mi niñez, cada vez que escuchaba algo relacionado con Cataluña o catalanes, era como que escocía, ¿no? Era una palabra que preferías no oír. Y si la escuchabas te generaba como un sentimiento repulsivo, ¿no? Digamos, repulsivo es una palabra demasiado fuerte, pero bueno, que era como, Catalunya... Fantàstica Mel Domínguez, amb aquest vídeo que va fer parlant dels catalans i de la catalanofòbia que existeix a la resta d'Espanya. I ara passem ja, pràcticament estem acabant el programa, estem a la recta final i ens queda, una de les coses que ens queden és el test del programa. En aquest cas el va passar Josep Maria Viladebadal, president de l'Associació de Municipis per la Independència i alcalde de Vic, i com són els tests? Preguntes ràpides i respostes ràpides també. Anem a veure què va dir. Estàs a favor que els catalans puguin decidir el seu futur? Per suposat que sí. És un dret del nostre poble, que és un dret natural que tenim i, per tant, per suposat que sí. Qui ha de prevaldre, la Constitució o la voluntat majoritària dels catalans? Sempre les lleis s'han d'estar supeditades als drets dels pobles i el nostre dret és l'autodeterminació, per tant, per sobre la Constitució i el dret del poble de Catalunya. Quina relació ha de tenir Catalunya amb Espanya? De relació d'amistat, de poble veí, d'estat sobirà veí i d'una relació de veïns, de bons veïns. Creus que Espanya en roba? Espanya ens treu moltes coses, no només l'economia, ens roba la identitat, ens intenta assimilar culturalment i lingüísticament, per tant Espanya en aquests moments actua com un estat agressor de la nostra identitat. Ets independentista? Sí, sembla que sí, no? Queda clar. Utilitzaries arguments falsos per convèncer els indecisos a favor de la independència? De cap de les maneres. La nostra independència no requereix buscar arguments falsos. N'hi ha prous i suficients de ben reals i ben del dia a dia que són suficients per demostrar i per defensar que Catalunya necessita un estat propi per tirar endavant el seu projecte nacional. Hi haurà consulta legal i vinculant? Hi haurà consulta vinculant. Tenim el dret com a poble a autodeterminar-se, per tant hi haurà un referèndum que segur que és vinculant perquè el poble té el poder, té la paraula i per tant el que digui s'ha d'escoltar. Quina pregunta hauria de ser la del referèndum? Clarament, independència sí o no i res més. Si finalment es fa un referèndum, quin resultat creus que sortiria? Bé, això és una pregunta clau i molt important. Sembla que estem a mitges, no? A favor i en contra. Espero que amb la feina que hem de fer els catalans aquest breu temps abans de fer el referèndum guanyi clarament el sí. Confies en el tàndem Mas-Junqueras? Sí, crec que és un bon tàndem i espero que aquest tàndem tiri endavant sense marxa enrere i arribi al final i que guanyem. Posaries una estelada al balcó? Ja hi és. Creus possible que hi hagi una proclamació unilateral d'independència? Doncs si no hi ha més solució crec que s'hauria de fer. En aquests moments ningú hi compta, anem per fer les coses jo diria amb suficient democràcia possible perquè el món ens accepti el nostre procés, però al final potser serà necessari si no se'ns accepta el nostre dret com a poble. Espero que no faci falta i que puguem fer una consulta, un referèndum i el poble es determini lliurement i democràticament. Acaba la frase. En una Catalunya independent... Bé, Catalunya reeixirà. Ets més de cava català o de vi de la Rioja? A mi m'agrada molt el cava, més que el vi. M'agrada el cava i el xampany. Jo no faig amb el món del consum, no crec que sigui bo fer nacionalisme. Nosaltres produïm molts productes i molt coneixement i necessitem que el món l'accepti i ens l'utilitzi, i que nosaltres hem d'agafar del resta del món tot el bo que té. Per tant, en aquest sentit, soc més cavero, però m'agrada també el xampany francès. El català hauria de ser l'única llengua oficial en una Catalunya independent? No, clarament el català i el castellà han de ser dos idiomes que tenim dintre de casa nostra i s'han de compartir la vida i tots dos són útils per expressar-nos i per tirar endavant el poble de Catalunya. Et mantindràs fidel al poble de Catalunya? Espero que sí, jo crec que sí, la meva voluntat és aquesta.
Bé, doncs això ens contestava en aquest test Josep Maria Viladebadal. La setmana que ve farem un test a un altre personatge important d'aquest procés sobiranista. I ara arribem ja pràcticament al final del programa i ho volem fer amb dues recomanacions de llibres. Ho farem sempre així i en el cas d'avui començarem amb aquest llibre de l'Albert Pont. És un llibre que es diu Delenda est Hispània. Segur que molts de vosaltres el coneixeu perquè és un llibre que ha estat bestseller, rècord de ventes. Aquí tinc jo l'edició número 4, però en realitat deuen anar ja per la 7a o la 8a. Un rècord de ventes increïble. Tot allò que Espanya ens amaga sobre la independència de Catalunya. Jo vaig conèixer l'Albert Pont, del Cercle Català de Negocis, ara fa uns mesos en el programa Per llogar-hi cadires, i realment és una persona que quan hi parles una estona veus que el seu cervell va més ràpid que el dels altres. És increïble. És un llibre dens, és un llibre més aviat de consulta i imprescindible per trobar tot l'argumentari i rebatre tots els arguments que ens ataquen des de l'altra banda i demostrar que moltes de les coses que ens diuen són mentida. I ara anem també a un altre que us volia recomanar, molt interessant. És un llibre que va sortir fa molt poc, una mica abans de Sant Jordi, que es diu La fam i l'orgull. És un llibre que ha escrit Muriel Casals, La fam i l'orgull, un país que s'ha aixecat. És un llibre molt planer, és un llibre amb lletra gran, diguéssim, no molt llarg, però molt sintètic i molt ben explicat. Ens trobem en un moment molt crucial de la història de Catalunya. Recordem, com dèiem al principi del programa, que Òmnium Cultural a l'any 2010, al juliol del 2010, és qui va liderar aquella manifestació, i amb aquest llibre Muriel Casals toca diferents temes, des de la cultura, des de la llengua, inclús finalment també parla una mica del sistema econòmic, acaba parlant una mica de tot, i també, òbviament, d'aquest procés sobiranista i del camí cap a la llibertat. Ens trobem en ple vol i volem cap a la llibertat, diu a la contraportada. Bé, doncs us deixo amb aquestes dues recomanacions i ens trobem dimecres que ve. També us deixo amb una petita agenda dels actes que podreu anar a veure, a escoltar, a gaudir durant aquests dies fins que arribi el proper dimecres i ens tornem a trobar a Escrivint la Independència a les 10:10 del vespre.